D'aquest taler neix l'escenografia de l'espectacle Els teixidors, de Gerard Kaufmann, una obra reivindicativa ambientada a Alemanya a mitjans del segle XIX i dirigida per Xavi Font. S'estrena aquest divendres al Casal Francesc Macià de Centelles i és una de les dues propostes de la trobada de teatre en què participen una cinquantena d'actors i actrius de tota la comarca. Després dels teixidors, la sala La Violeta acollirà un cabaret de creació pròpia, amb humor i sota la direcció de Joan Roura. I que més divertit també que en riure'ns de nosaltres mateixos, i una mica el cabaret aquest que fem és sarcàstic, és un espectacle d'humor en el fons, que ens riem de nosaltres mateixos, del nostre ofici, de les nostres coses, de les nostres paranoies. Volíem fer un espectacle més parateatral. A part de vincular molta gent, és una obra que parla de crisi, parla de misèria, però dintre de tot hi pots arribar a trobar algunes connexions amb l'època actual, no? I amb qualsevol crisi de les que estem vivint actualment. Amb la diferència que aquests sí que reboten, no tenien res a perdre, i a nosaltres sempre ens deixen alguna coseta per no perdre, saps? I que no sortim al carrer. La trobada té origen en la mostra que feia la desapareguda coordinadora de grups amateurs de teatre d'Osona, que va néixer el 2001 i que des del 2008 es fa a Centelles. Aquest any, ja sense restriccions per la pandèmia, recupera la programació infantil. Trobes el fet de poder compartir experiències i amb amics ja que en aquests anys s'han anat gestionant aquí a Centelles. Poder ajudar a projectes que es creen, que es fan des de la comarca i que es poden projectar a Centelles, jo crec que ens fa il·lusió, i a més quan hi ha compromisos socials i evidentment de reivindicació, doncs encara ens mostra més que estem donant suport a la cultura, però també estem donant suport a una societat millor. Considerem doncs, que per poder arribar al públic infantil doncs, és importantíssim transmetre els dies del teatre, i hem optat pel circ. Aquest dimarts la direcció donava les últimes indicacions als actors, actrius i tècnics per acabar de teixir les escenografies i escenes i tenir tots els detalls a punt per pujar a l'escenari.